Bon dia, amics i amigues. Avui hem vingut a la Pobla de Montornès, a l'estudi que en Josep Maria Llongueras, en Llongue, té en aquest municipi per parlar del seu nou disc. És l'Hora Viscuda, és el seu 7è disc en solitari, però també volem parlar amb ell de la seva carrera, els seus inicis a la Madame, parlar també de la seva faceta de productor i de com està aquest món de la música. Hola, Llongue, com estem? Hola, què tal? Molt bé. Aquest disc, l'Hora Viscuda, neix d'una cançó, una suite de 18 minuts. Com és aquest procés que et ve la idea de fer aquest disc? És una cosa estranya, perquè mai havia fet una cançó com vaig fer aquesta. Vull dir, va ser una cosa que vaig començar a fer, si no m'equivoco, la primavera del 17, i era una cançó que feia, diguem, el motiu principal de la cançó feia molt temps que el portava a sobre, havia tret discs i no em sortia res, deia, això no és una cançó ben bé, no? Era una cosa que deia, no sé què en faré, i allà estava. I de cop se'm va acudir una manera d'engegar-ho, i jo vaig fer un tros, de potser 2 o 3 minuts, i ho vaig deixar. I deixava sempre una mena d'acord, allà, endavant, com un punt on agafar-se. I l'endemà agafava allò i seguia. Repassava el que havia fet el dia abans, feia la lletra del tros que havia fet el dia abans i seguia. I era una mena de carrera, diguem, amb els ulls embenats. No sabia on s'acabaria ni com s'acabaria, fins que un bon dia vaig pensar, bueno, ja tenia clar com ho volia acabar, perquè volia que al final, al principal motiu es repetís, però no sabia què passaria entremig, no? I així ho vaig fer durant menys de 2 mesos aproximadament. Va ser com una febre, no? I ja et dic, mai he treballat d'aquesta manera i ni sé si ho tornaré a fer. Ni tampoc la idea era fer una cançó de 18 minuts, ni de èquit. Sabia que segurament quedaria llarga, però no tenia idea fins on. I al final, bé, potser vaig parar també perquè al principi pensava que potser seria un vinil, i els vinils tenen el límit aquest de 20 minuts per cara, no? Però no sé, ja et dic, va ser una cosa estranya. Encara hauria pogut durar més, la cançó. Sí, de fet sí, perquè si hagués continuat amb aquesta febrada, per entendre'ns, però que la febrada es devia baixar. No sé. Molt bé. Al disc hi trobem, però, 6 cançons més, 6 temes més. D'on surten aquests temes? Ja els tenies? Algun de nou? Sí, és una mica... Jo sempre hi ha una paraula que sempre m'he fet, allò de l'eclecticisme aquest del que faig bandera, però crec que és un disc molt especialment eclèctic, perquè hi ha cançons bastant diferents, coses fetes en diferents moments. Aquí, per exemple, una cançó que es diu Crònica, la vaig fer pràcticament a l'acabar de gravar als meus amics. Té 8 anys, poder, aquesta cançó. I, en canvi, la cançó Gràcies la vaig fer aquest estiu passat, especialment per un espectacle que feia, i que en principi era una cançó per fer en directe, que no em plantejava gravar-la. El que passa que de cop vaig pensar, m'agrada aquesta cançó, i com que tampoc és que faci discos cada any, vaig dir, aprofita i grava-la perquè vés a saber quan la tornaràs a gravar, si la tornes a gravar. I ara és una mica així. En realitat ja et dic, era com si per mi el plat principal fos la suite i l'altre fossin doncs, les patates i els xampinyonets que li poses, tot i que hi ha alguna patata i algun xampinyó doncs, que m'agrada especialment, no? Ara quant temps fa que no treies disc solitari? Vaig treure'n un el 2015, o sigui que feia pràcticament 5 anys. De fet, aquest ja et dic, el vaig fer el 17, i si tot hagués anat bé, l'hagués tret doncs, a finals del 17, potser a principis del 18. El que passa és que vaig estar malalt, vaig tenir una pneumonia, vaig estar a l'hospital i em va generar una sèrie de retards perquè ja estava començant a gravar-la de veritat. Durant la convalescència vaig plantejar-m'ho tot, inclús deixar de fer música perquè vaig tenir moltes crisis existencials. I això m'ha fet doncs, que tardés més, però ja et dic, 5 anys des que vaig fer aquell disc amb el Charlie Soler, que es veí d'aquí, el mestre, que es deia El mestre ha estat a casa, que era una revisió de temes meus, per la qual disc amb cançons originals, diguem, feia com 8 anyets, ben bons. Sí, però trobem que el teu primer disc en solitari el graves l'any 92, si no m'equivoco. Sí. Clar, han sortit 7 fins al 2020. Sí, no és que em prodigui molt, Vaig estar fent el càlcul i, bueno, és un disc cada 4 anys, no? És fàcil perquè del 92 ara han passat 28 anys, 28 anys, doncs 7 per 4, 28, sí, un cada 4, tot i que tampoc és regular, A veure, jo he tingut èpoques de tot, no? I també quan em va donar pel tema de la producció, vaig començar a produir altres bandes, que això va ser a principis d'aquest segle. No tenia clar si tornaria a fer discos, m'ho estava passant molt bé fent discos d'altra gent i tal, i llavors va ser el lapsus més gran, perquè entre el Marilú del 97 fins als Jocs Prohibits del 2006 també van passar 8 anys. Després llavors m'agafo el rotllo i em faig 2 en 2 anys o 2 en 4 anys i soc bastant irregular, s'ha de reconèixer. També és cert que no hi ha un mercat que m'està pressionant, no dient, hòstia, jo que treu un disco que ens desestabilitzem, si no, no? Això em dona molta llibertat a l'hora de fer les coses. Un mercat també ha canviat molt en els últims anys. Sí, un mercat que em busca, no?
mercat, que dir-li mercat, no sé, més aviat seria un mercadillo o una paradeta, no? És clar que ha canviat un munt, ha canviat des de la manera de consumir la música. A veure, jo sempre faig l'exemple, no, que la comença a sonar una mica Abuelo Cebolleta, no, les històries aquestes, però quan nosaltres érem xavalets a l'època que comences a escoltar música i tal, compràvem discs, que és una cosa que ja, diguem, això per començar ja no es fa. Hi ha una sèrie de generacions que han crescut amb la música com una cosa que és gratis, no? És com si, no sé, tu volguessin cobrar-te l'aire que respires, no? Que tot vindrà, Però compraves música i, clar, tampoc teníem diners i els pocs diners que tenies els destinaves a això, tu miraves molt abans de comprar un disc. I això ha canviat, ja et dic, una barbaritat, només des d'això. El tema de les gravacions, abans, per exemple, quan vam començar amb la Madame, ja no anant tan lluny, podies fer... O sigui, fer un disc era complicat, era una cosa que era cara i no tothom aconseguia fer un disc, però si ho aconseguies tenies una certa garantia de que tindria un cert ressò, de que les emissores els hi farien cas, perquè clar, tampoc els arribaven discos tot el dia, i de que, bueno, si tu assolies la fita de gravar un disc, tenies una gran feina feta. Ara, per gravar un disc qui vulgui, i la feina està en que te l'escoltin, no? Com no sigui ja això els teus amics, doncs, a través de YouTube i aquestes coses. Una entrevista que vaig fer pel diari Ara fa, em sembla, 3 anys, hi ha una frase que vaig apuntar, que a més va ser el titular, que deies que en la música ara ens saltem una sèrie de personatges que feien molta nosa. Sí, és veritat, amb això ha canviat poc, certament. És veritat, jo recordo també aquelles discogràfiques al principi, doncs que hi havia una quantitat de gent tirant, xupant del bote, que flipaves. Ja no el jefe de promo, que a veure, si hi ha d'haver algú fent la promoció d'un disc, si vols, però hi havia una quantitat de subalterns i de no sé què, i de carajilleros impressionant. Tot això ha saltat ja. Clar, tot això ha desaparegut, i en realitat, què fa falta a la música? Hi ha un element que no desapareix, o sigui, hi ha 2 elements imprescindibles, el creador i el que ho escolta. Si jo em quedés sol en una illa deserta, no sé si potser sí que tocaria la guitarra tant, però no sé si em faria... O els monos t'escoltarien. Potser buscaria un estil que els agradés als monos, perquè el que és cert és que necessitem públic, o sigui, sí, segur que buscaria una cosa que quan veies que els monos somriuen faria cançons d'aquelles, però si no, no té cap sentit, i evidentment el que fa les cançons, vull dir, poden inventar ordinadors, poden inventar el que vulguis, però fa falta algú, encara que sigui un ordinador, no?, però que sàpiga fer una cançó. Vull dir que aquests 2 sempre hi seran. Tot l'altre d'entremig ha saltat i, en certa manera, això és d'agrair. I un disc avui en dia, un disc com aquest, com l'Hora Viscuda, on el pot trobar la gent? On el pot comprar o com el pot adquirir? Sí, aquesta és una altra frase feta que tinc, si em permets, és que quan em diuen ja es troba el teu disc a les botigues, sempre els contesto, si trobes la botiga, no? Perquè, a veure, ara mateix la millor manera si vols tenir-lo físicament, perquè la manera d'escoltar-lo és a Spotify, iTunes i totes aquestes plataformes que algunes no sabien ni que existissin i allà està, no? Si el vols físicament hi ha diverses opcions. Una és, normalment vas a la botiga, doncs, jo, per exemple, que soc de Sabadell originalment, allà doncs tinc els meus contactes de botigues, hi ha una botiga a Sabadell, que abans hi havia no sé quantes tendes de discos, en queda una. I és de vinil. A tot Sabadell, una botiga. Sense comptar la planta del Corte Inglés, que a més cada dia és menys de música i més de merchandising, venen corbates dels Beatles i carpetes dels Beatles i algun vinil dels Beatles, perquè ara el vinil torna així en plan allò, edicions caríssimes de 100 euros per gent amb molta pasta. Però a part d'això, a Sabadell només hi ha una tenda de discs, una, és una ciutat, estem parlant d'una ciutat de més de 200.000 habitants, una i és de vinils. Passa que, com a bons sabadellencs, el que fan és les bandes de la ciutat doncs venen els seus CDs, però no és una tenda de CDs, és una tenda de vinils. Aquesta és un dels llocs, i després, evidentment, el que funciona, que és el de la venda sí, la mateixa discogràfica ho ven i un parell de tendes així virtuals, que és la manera. I, evidentment, la més pràctica i la que funciona, l'única que realment es venen discos és, si vens al meu concert, jo allà tinc la paradeta, tu el compres, i com que tens l'avantatge de que, clar, en el teu concert ningú més ven discos, o sigui, no tens competència, no estàs allà rodejat de l'altra música. I si has agradat una mica i s'han pres un parell de copes, doncs és fàcil que pel preu d'una copa, o inclús menys, segons on toques, doncs tinguin el disc. Doncs parlem d'aquests bolos. Ja tens algun bolo programat per presentar el disc? Sí, estem començant a tancar coses, perquè et dic, el disc va sortir oficialment el dia 5, o sigui, fa res, d'aquest febrer, però tenim, mira, de moment, per aquí a prop, el dia, espera que t'ho dic, 27 de febrer. De febrer? Toquem a l'Absenta de Reus, que és un lloc que sempre m'havia fet il·lusionar. Abans tocarem
el 21 de febrer toquem a l'Indi d'Esparreguera, el 20 de març toquem al Boalà de Manresa, estem a punt de tancar una data a Girona, però encara no et puc dir quan exactament, i bé, estem amb això, vull dir, de moment tenim aquests 3. I aquí al Baix Gaià no s'anima cap ajuntament o cap promotor per fer... A veure, a mi em faria molta il·lusió, i ara no sé si faig un petit spoiler, perquè de veritat no hi ha res tancat, però fa temps que estem parlant amb la regidoria de Cultura de Torredembarra de fer alguna cosa, també perquè era una mena de feliç conjuntura, i ja parlàvem de fer-ho amb el rotllo que feia 5 anys que havia engegat el meu programa d'Ona a la Torre, un cafè amb el Llongue, que vull puntualitzar, que es deia un cafè amb el Llongue abans que la Susana Griso comencés a posar-li un cafè amb la Susana, El meu és tens el copyright o no? Si no el tinc, però bueno, els títols no es poden registrar. En tot cas, estem parlant de l'opció de fer una cosa i ara, sumant-li la sortida del disc, jo crec que em sembla que ho acabarem tancant. Ja et dic, vam començar a parlar-ne i vam dir que ens vam emplaçar a parlar-ho precisament en aquestes èpoques que estem. O sigui, potser ara quan acabi de parlar amb tu me'n vaig a veure'ls. Des del Torredembarra Actualitat n'estarem atents. Potser que vam parlant de la teva faceta de productor, estàs també ara produint alguns grups? Bueno, dels grups també va com va. Sí, abans, diguem, per exemple, quan vaig començar ja amb el tema de les produccions, feia les gravacions de dalt a baix. Et venia la gent i començaves i acabaves i ho mesclaves i com a molt masteritzaven en un altre lloc. Ara també es porta molt això de gent, per exemple, es graven ells coses i després venen a rematar-ho, coses que ells no poden fer a casa seva. Llavors estic treballant molt amb aquest plan, gent que em ve amb gravacions mig fetes, que s'han fet, doncs, per exemple, s'han gravat les guitarres elèctriques o les coses seqüenciades, venen aquí a gravar les veus i els he fet la mescla i tal, i estem treballant una mica amb aquest plan. Fa un cert temps, ara, potser 3-4 mesos, que no tinc una banda allò com abans, que et venien amb la bateria i tot el rotllo, que a mi això sempre m'ha divertit molt. A l'estiu, en principi, tinc previst un parell de bandes, perquè ara al fer contactes amb la discogràfica aquesta que he fitxat, que es diu Microscopi, que és una discogràfica molt maca, molt recomanable per gent que vol començar, doncs hi ha coses que faré per ells, però ja et dic, el tema de les produccions també ha canviat, no? Des que m'hi vaig posar fins ara, han canviat també, però també és divertit. Ja et dic, moltes coses a vegades es fan sense arribar a veure la cara en el teu interlocutor, com no sigui a través del Facebook, saps? Molt bé, tornant al disc, a l'hora viscuda, podríem rematar aquesta entrevista amb... Ens pots tocar algun dels temes? Sí, us faré una cançó que em sembla que me la començo a saber, perquè el problema aquest de graves una cançó i després no la tornes a cantar fins que no comences a assajar. Ara ja porto uns dies fent assajos, però de les lletres a mi a vegades em costa, però sí. Vaig a fer-vos la cançó que obre el disc aquest, que es diu Fent caure fronteres, que és una cançó que a més, per Maginri, la lletra aquesta no és meva, és d'un company que es diu Antoni Padullés, que casualment és el que va fer la lletra de la primera cançó a la Madame, o sigui, estic parlant de fa molts anys, sí, un company, un antic company d'escola amb qui hem seguit tenint contacte, i que, ja et dic, vam començar amb una cançó d'ell, que es deia Sense pressa, que va ser com el títol del disc també, i ara farem aquest Fent caure fronteres. Recordem la Madame, que és un dels grups pioners del que es va anomenar el rock català. Potser tocava quan encara el rock català no va tindre aquell boom. No, exacte, va ser prèvia tot això, va ser l'època que et deia, no, però per què en té un català si està passat de moda i coses d'aquestes. Era una mica, a veure, quan vam començar estàvem a plena movida madrilenya, quan vam treure el primer disc ja no se'n parlava tant, però sí, hi havia molta pedra per picar i de fet la vam picar i després doncs altres se la van treballar una mica picadeta, vull dir que mira, si vam servir d'alguna cosa. I sí, va ser això, el nostre origen, i a mi em està molt bé, m'agrada quan em diuen l'ex-Madame Llongue, m'encanta perquè em sona una mica, no sé, vull dir, és el meu origen realment i n'estic prou orgullós. Molt bé, doncs passem dels anys 80 cap al 2020 i escoltarem una de les cançons, un dels temes d'aquest disc de l'hora viscuda. Passen els dies, canviant-nos la història, fent caure fronteres del nostre camí. S'escolen les hores pels nostres dits febles, trenant noves rutes de cada destí. Passen els dies, obrint-nos ferides, somnis de l'ànima que no han pogut ser. S'escolen les hores pels nostres ulls joves, teixint camins perduts que es poden refer. A
voltes ens calen dreceres, camins que es dibuixen en dunes i estrelles, senzilles passeres de pedra, per sobre de rius turbulents. A voltes ens calen onades ben fredes, escuma salada omplint-nos les mans, moments que són únics per fer-nos sensibles a viure l'instant. A voltes ens calen nits llargues eternes, amb hores senceres per veure'ns ben nus. A voltes ens calen nits fosques callades, ben plenes de somnis ardents. A voltes ens calen les mans més amigues per dir-nos aixeca't, que et queda molt per fer.